En primer lloc, jo crec que és important fer una reflexió al voltant de la pròpia mirada que fa l'entitat, la institució envers les persones, perquè moltes vegades, diguéssim, la discriminació opera a un nivell invisible, a un nivell inconscient, i es fa molt complicat treballar algunes actituds o algunes tendències organitzatives que tenen a veure amb certs paternalismes i aquest tipus d'actituds. Les persones amb discapacitat són les que han de poder dir de quina manera volen gestionar-se i nosaltres estem per acompanyar això, no per fiscalitzar ni per dir cap a on hem d'anar. Que això exigeix una autocrítica important, una devolució de poder, un ajustament de recursos humans i tecnològics, etc. i una habilitació radical, vull dir, jo me la crec, de la participació de les pròpies persones. El dret a la vida independent, que està contemplat dintre de la Convenció Europea, i la qual cosa suposa el dret a la sexualitat. Bàsicament serien, jo crec, els dos sectors on s'ha d'intervenir radicalment. Hi ha experiències de vida independent que ja s'han activat i funcionen molt bé en persones amb diversitat intel·lectual, per tant no és justificable seguir pensant que no és possible perquè hi ha moltes dificultats. Si és possible, i tot el canvi de paradigma que ens ha arribat té a veure amb entendre que les dificultats no tenen a veure amb les persones sinó bàsicament amb els entorns, i que llavors el que hem de poder fer els professionals és activar un altre tipus d'organització d'agents i recursos dels entorns perquè aquella suposada, diguéssim, dificultat d'alguna manera se l'acompanyi en un procés de vida independent i en una elecció lliure de la pròpia sexualitat i una vida activa sexual, una vida sexual activa. Serien les dues qüestions més verdes ara mateix.